Ei, aneu a veure i tirar d'ull de lo que ha passat. Mira, acaba de dinar ara i ja m'ha fet mal el dinar. Perquè això que acabes de dinar i vas a fer un poc de siesta o algo i mires primer el Facebook i te trobes de cada cosa, de malfainers i de gent. Fijeu-vos esta fotet que n'hi ha així. Heu vist? Sabeu que algun malfainer, el cap de cine, se va alçar un dia per matí i ha dit «Ai, que no faré el paella pizza?» I ha tirat allà fet la paella pizza. Ahí està tot en alemà, ben ficat, tot ben en alemà. Ara tinc la foto així, pues vaig dient lo que n'hi ha. Aunque ja ho veieu tots, que l'empastre ja està servit. La pizza paella. Lo primer que diu ahí és aromático arroz con safrán. Arroz en safrán. Aromático. Després diu que té pollastre. Ahí, claro, una bona paella pizza, un bon paello de pizza, han de portar el pollastre. Després papriqueteta, Erbsen. Se m'ha oblidat, me l'assombra, què volia dir Erbsen en espanyol, és los guisantes, en valencià és els pèsols, pues també li ha tirat pèsols ahí, que podríem dir, se m'havia oblidat. Després, com no, un bon paello ha de portar oliva de manzanilla, però ahí té les olivetes, home, no tenen os, no li ha ficat l'os de l'oliva perquè no tan tragantes, l'alemà és sabut. Després un tros de citronen, de llimó, ahí al mig, de llima, ben ficaet, i ben tostaet, diu, al forn, no? Això vol dir. Després, i així ve el més bo, ja dius, algú dirà, ja pot haver algo més bo que això, ja? Sí. Te fiquen allioli perquè te fiques tu, perquè te servisques tu tot l'allioli que vulguis. Datzú, o sigui, al costat de la pizza sabeu que ve una tarrineta d'allioli i tu mateix, pues, òbviament, com a bon paello i pizza, pues, li vas tirant l'allioli. Completament l'empastre, què vol dir empastre? Pues que demà tindràs que anar al retreter 15 o 20 vegades i potser que no se te pare el cor, i tingues que anar directament en l'ambulància a que te'l canvien, no?, per un altre nou o algo. Malparits, estos alemans. Quins empastres fan, Què vos ha paregut, tu? La paella, pizza. Després vaig ficar que la xicoteta a 6,95, l'empastre. Després la XL a 7,95. I després el gran empastre a 13,95. Val. Sabeu? Compreu paella, pizza. En allioli. Bé. Cap de Siri, els fainer, el que ha inventat això. Per què heu subscrit al canal TAT? Seguiu-me en YouTube i si voleu algun vídeo privat per un aniversari, boda o algo, miquelserrano.com. Vei! Malparit,